la Georgina és una persona que ha nascut i fa 27 anys que està vivint en aquest món i és una persona amb molta curiositat. Sí, podríem dir que és una persona amb molta curiositat i que això l'ha portat, no, a viure i a trobar-se en diferents llocs, viure diferents experiències. I ara mateix està com en un punt, des de fa aproximadament un any i mig, que sent que està com en un punt de transició molt potent. I jo crec que és per això que ha començat com a tenir aquest interès en crear. Perquè és com una oportunitat que li dona amb ella a l'estar en un espai segur, perquè ella veu l'espai de creació, el veu com un espai segur per expressar allò que sent, veu en el seu dia a dia, en la seva quotidianitat. Jo, clar, a nivell formatiu sempre he sigut una persona que des de ben petita he rebut molt el missatge de que a mi els estudis no se'm donen bé, de que sempre he tingut moltes dificultats, de que, ostres, tal. Però bueno, jo crec que també a l'haver rebut aquests estímuls, vaig cursar un grau superior d'integració social i després vaig fer el grau universitari d'educació social. Sí, perquè des de ben joveneta m'agradava molt l'àmbit de la psicologia, tot aquest món, i vaig dir, ostres, jo vull estudiar psicologia, però alhora vaig deixar batxillerat. Llavors em vaig posar a treballar. Vaig començar amb 18 anys a tocar el que és l'àmbit laboral. I allò em va donar com una oportunitat molt gran per descobrir que formar-se és important. Per què? Perquè vivim en una societat en què pots... si et formes i obtens títols, malauradament pots optar a llocs de feina que poden obrir diferents realitats, no? Però sí que és cert que ara amb aquestes formacions potser estar des d'aquí també m'ha permès adonar-me'n que la formació és important, però també és molt interessant com descobrir diferents camins fora d'aquest camí formatiu, no? Que està com molt dins nostre, que des de ben petits els pares, no? Tot l'entorn et fa creure, perquè jo realment em vaig creure que tenint una carrera obtindria pues, un futur estable, no? Digne, segur. Clar, després quan acabes aquestes formacions te n'adones que tot és superlíquid ara mateix. Llavors, i aquestes són les meves formacions, i actualment estudio arts escèniques. Sí. Als 20 anys, quan de fet estava cursant el grau superior d'educació social i paral·lelament treballava. Treballava com a integradora en un institut, el Ferran Casablanques d'aquí de Sabadell. Per què? Perquè la meva feina, el meu entorn, em va fer com conèixer realitats que eren bastant complexes, perquè acompanyava doncs, a adolescents que tenien pues, diversitats funcionals, diversitat conductual, i tot allò em va com fer veure, no? Com el sistema en el que vivim i com sobrevivim dins d'aquest sistema, que en aquest cas era l'educatiu, no? Perquè estava en aules educatives. I em vaig adonar compte que hi havia moltes realitats que no es donen a la llum. Sabeu que hi havia moltes realitats que es quedaven allà dins i que una mateixa tampoc tenia eines com per resoldre això, o em sentia perduda, no? en aquestes realitats, i vaig sentir com aquesta curiositat per el teatre, perquè deia, uau, o sigui, quina eina més potent el fet de traslladar una realitat a un espai per assegur, no? que el mostres als humans. Llavors allò era com, uau, quina eina de transformació més potent. O sigui, és que em sembla increïble. Llavors,
a cursant educació social vaig fer pràctiques com a educadora social a una companyia molt interessant que es diu Impacta't, que actualment es troba a Barcelona però va fent bolos per tot Espanya, que utilitza el Teatre Fòrum Social i el que fa és mostres de 10-15 minuts on mostren un conflicte social, inclús amb persones amb diversitat funcional, toquen moltes coses i a l'equip és molt divers, perquè et trobes pues, això, no? Molta diversitat. I allà, quan acaben aquella mostra, obren al públic doncs, que participin, que s'expressin, i clar, vaig viure jo i vaig dir, increïble, o sigui, és que em sembla increïble, o sigui, com es transforma tot, o sigui, inclús el propi públic també pujava a l'escenari, si volia, participava, feia un personatge, i llavors, clar, vaig conèixer això, i em va semblar increïble, i vaig dir, uau, quan acabi educació social he de tirar per aquí, perquè és que com a educadora social, com a integradora social, és una eina que puc portar i treballar des d'aquí. I això és el que em va fer tenir aquest interès. Sí, sí. A més, em vaig trobar una persona que treballava en una escola de teatre i li vaig expressar tot això i em va dir, clar que sí, Georgina, és que formes parte d'este clan. Digo, pues claro que sí, claro que sí. O sigui, em va motivar molt, perquè em va donar molta llum. Vaig dir, ostres, però és que, clar, quan estàs allà en un moment professional que estàs desgastada, perquè no, bueno, és això, que et sents com atrapada, pues, frustrada, la frustració és horrible. Que funciona com funciona, jo tampoc. Exacte. Com dir, l'expressió, Clar, i que pel camí és molt interessant, perquè per al camí et vas trobant també professionals, no? Jo m'he trobat amb educadors, educadores, persones que es dediquen a això i també hem compartit aquesta frustració, o també he tingut la sort de trobar-me amb una persona que en aquell moment està amb molta llum i uau, i és com quin oxigen m'estàs donant, però clar, en general l'art és una eina que és que trobo que els éssers humans la necessitem per sobreviure, per viure. I clar, quan estàs rodejada de totes aquestes complexitats, moltes vegades te n'adones que l'art és el punt clau. Segons en el moment en el que estigui, també això afecta a la teva creació. Però sí que és veritat que hi ha com una línia, hi ha com una base que sempre m'acompanya i que crec que és molt interessant, que és el fet, d'alliberar emocions i d'alliberar coses meves que tinc dins, que és com la intimitat, perquè trobo que és molt interessant, perquè és com despullar-se i mostrar-te, perquè això arriba a l'altre i és el que dèiem, i despertarà l'altre, i alhora també com crear un espai, no?, per compartir. O sigui, m'agrada molt, i això és complicat, i estic en això, de com generar aquest feedback, saps? De dir, ok, jo estic generant, o sigui, estic ocupant aquest espai perquè m'ho estic permetent i perquè m'ho esteu permetent. Què podem fer amb això? No? Jo i tu, saps? Jo i vosaltres i jo, tu i jo, no? Això ho trobo superinteressant, perquè allà es creen coses i aquestes coses ens ajuden a transcendir en un altre estat, en una altra mirada, en una altra manera d'estar en el món, en la vida. I és que se'm fiquen els pèls de punta, perquè per mi és el sentit de les creacions, per mi és el sentit del directe, perquè hi ha art que és a través d'una pantalla, no? El cinema, per exemple, molt interessant. Però alhora també, no? L'art que es fa en directe té alguna cosa, per això és tan directe. Vale, i aquest directe què ens aporta? Què ens fa aquest directe? A l'estar ara mateix en el moment present. Pues veure allò i treballar des d'allò, crec que és la clau, crec que és la màgia. És aquí on hem d'estar, quan estem en això. I això és un descobriment per mi, que, bueno,
també és molt diferent on estiguis, no? On fas les teves creacions a un bar, les teves creacions al carrer, les teves creacions a un teatre on hi ha persones que han pagat per veure't. Clar, tot això modifica aquest sentit. Però tots els sentits aquests són interessants, perquè generen, i generen des del que som, crec que generen des d'una essència molt interessant, que dona la possibilitat a transformar-nos. Trobo que són els sentits, és a dir, la música, tu quan la reps per l'oïda, això et modifica. O sigui, de fet, hi han creences que el sonido sana. Llavors, això em sembla molt interessant. Què passa? La dansa contemporània, que és a través del moviment del teu cos, estàs utilitzant el moviment. Això també sana, això també expressa, això també modifica. Llavors, els sentits, com l'oïda, el gust, la vista, no? El moviment corporal, que no sé si també està relacionat amb el tacte, no? Amb la pell, tot això estimula i ens modifica com a éssers. Llavors, trobo que segons amb quins sentits treballis, hi ha com aquesta modificació, hi ha com aquesta estimulació diferent, que tot està connectat, jo trobo, perquè la música, tu quan l'escoltes, moltes vegades, inevitablement, ja t'estàs movent, no? Però sí és veritat que el focus està més enfocat, no?, en un sentit que en un altre. Pues a mi, en el meu cas, la dansa, el moviment corporal, em permet donar-me l'oportunitat de connectar amb consciència amb el meu cos. I què passa quan jo moc el meu cos? I també mostrar això, i és el que deia, també convidar d'alguna forma a aquest espai es sumi, perquè jo veig la creació com a suma. I això per mi és molt important, perquè per mi aquí es treballa, es connecta amb el tot, que per mi som un tot. Els espais creatius ens permeten connectar amb el tot. Ens permeten connectar amb la nostra essència, amb la nostra ànima. Crec que les persones que tinc al meu voltant, sí, perquè són les que m'han mogut a fer això. Les meves, la família, els amics, el carrer, la ciutat on visc. Això, i et vas trobant, i et vas trobant. Llavors, allò crec que és molt interessant. Sí que és veritat que les xarxes, no?, tot aquest espai que et dona possibilitat d'escoltar veus, no?, d'actors, actrius, que realment no conec, però també m'inspiren, eh? Però crec que l'arrel està amb les persones que visc, sí, en el meu dia a dia. L'estic descobrint. Això és un redescobrimiento. Jo crec que és un redescobrimiento, perquè si estàs molt oberta a moltes possibilitats, és el que et permet que les teves creacions es vagin movent. Jo trobo que som com un riu, jo sempre ho dic. Som aigua. El riu està en constant moviment. Nosaltres hem d'estar en constant moviment, si no, l'aigua estancada, clar que sí, generarà un ecosistema, però també es pot podrir. I ens agrada l'aigua cristal·lina, ens agrada l'aigua viva, no?, fresca, d'aquestes que dius, ostres, em puc veure i sé que no em passarà res, no? Pues trobo que nosaltres som així. Llavors, el meu procés de creació, uau, sí que m'agrada, és veritat, escoltar-me, sí que utilitzo l'escriptura, sí que utilitzo la música, sí que utilitzo l'observació, sobretot, però sempre és diferent, jo crec. Trobo que a Sabadell les limitacions que una mateixa li pot veure és precisament el que enriqueix Sabadell.
Molt bé, pues, és a dir, clar, Sabadell podria dir, ostres, vull més espais verds, ostres, vull més espais de cultura, saps? Vull més espais pues, que a nivell, pues, sí, oficialment, pues, estiguin cuidats, no? Que ens obrin aquestes possibilitats. Trobo que hi ha mancança d'això. Alhora, aquesta mancança ens fa que el carrer sigui molt interessant. I jo trobo que Sabadell, els bars, que és allà on ens anem trobant, al carrer, trobo que és molt interessant el carrer, aquí a Sabadell. Sí, és el que tenim, els carrers. Crec que el meu projecte de futur és poder estar sense... La por és una emoció que inevitablement sentim, però el meu projecte de futur és que, sisplau, la por no em faci aturar-me. Perquè si aconsegueixo això, podem fer el que... Ja està. Podem fer el que ens proposem. La Emma Vila de Sau, es diu? O Vila de... Algo així. És una actriu. Fa teatre. Sí, va néixer aquí, a Barcelona, crec, i ella va estudiar a l'Institut del Teatre i fa moltes obres de teatre. I precisament ara venia escoltant una entrevista que deia, perquè es parlava molt de la cirurgia, no? Que et modifica una mica, no? Que et dius, ostres, aquesta arruga doncs no la vull, no? Això. I ella parlava sobre això i convidava la reflexió de dir que pensem el per què ens volem operar, no? Com agafar aquesta consciència de, vale, per què jo vull modificar el meu cos? No? O sigui, convida molt com a anar més enllà en les coses, no? Preguntar-te molt el per què del per què. A vegades quan veig entrevistes d'ella, em genera molt aquestes preguntes i per això l'he dit, ara m'ha vingut, perquè la venia escoltant. Un moment especial, quan estic amb ma mare i la meva àvia. Ahir mateix vaig poder estar amb elles. Això és un moment especial per mi. Oh, verdures al forn. Sí, sí, sí. L'arte d'escuchar. És d'una dona i fa relativament poc que me l'he comprat i ara no sé dir-vos. Ho puc dir? Sí, l'arte d'escuchar. Ho puc buscar. És una dona que va fer un primer llibre, que aquest no me l'he llegit, que es diu El camino de un artista. Mira, espera, eh? L'arte d'escuchar és de Julia Cameron. I té un altre llibre, El camino del artista. Aquest fue el primero y luego está El arte de escuchar. Y es de Julia Cameron. Sí. Bueno, deixa'm. Volver, de Pedro Almodóvar. Una cançó... mira, me gusta mucho la de Perota Chingó. La de Ríe Chinito. Mira, em ve Moià, em ve la Masia. És on vaig estar vivint fa un any i mig, aproximadament. Estava vivint a una masia, que va ser un projecte que vam iniciar amb tres joves més. I sí, és un lloc que és per visitar, i tant. Me viene Juana de Arco. Ahora mismo, pum. No sé por qué. La meva mare, sense dubte. Clar, ara quan m'has dit un lema, a mi el que em ve és com missatges que jo mateixa em vaig repetint com un mantra en el meu dia a dia. Sabeu? I clar, jo les coses que... El que més em repeteixo és com un... Georgina, estàs aquí per experimentar, estàs aquí per gaudir, venim aquí a això. És com, vens aquí a això, tia, o sigui,
gaudeix, aprofita les oportunitats, respira, saps? Òbviament, si et trobes adversitats, no? En la vida ens trobem circumstàncies i segons pues, on hagis nascut també, però és com, vens aquí a experimentar, tranquil·la. O sigui, realment no hi ha tant, o sigui, no sé com dir-vos, com quitar peso, quitar densitat, ese es mi lema, quitar densitat. Les coses ligeres, quan estàs en un lloc que és lleuger, no? Que tens com aquesta sensació de ligereza, allà és el teu lloc. Don't give up, I won't.